Fruita! Fruita i verdura fresca! Voleu un tomàquet? Fruita! Fruita fresca! Fruita i verdura fresca! Pomes, tomàquets, enciams! Fruita i verdura fresca! Ei! Somrigui! Quantes R's té prerrogativa? 2. Què escriu, senyoreta Lane? Una oda a la primavera. Com s'escriu promiscu? P-R-O-M-I-S-C... Sí. Gràcies. Com s'ho fa per aconseguir unes notícies tan sensacionals? Un bon periodista no aconsegueix notícies sensacionals. És ell qui les hi converteix. Aquí té l'article sobre l'assassinat de Leadside. Jo considero que hauria de sortir a primera plana amb la meva foto al mig. Violador va amb una sola L. Louise Lane, li presento en Clark Kent. I en B baixa. Sí, Hola, home. senyoreta. Recorda el cas de l'asil de Hammersteiner? S'havien descobert indicis de responsabilitat per part de la gerència. Hola. S'han confirmat. Jimmy Ara Olsen, és qüestió de fotògraf. saber quin grau Hola, de Clark responsabilitat Kent, hi té un molt cert membre de l'administració. Aquí ho explico tot. Sexe, violència, unes pinzellades ètniques... Sí, i una boxejadora amb accent estranger i tot. Kent, pot obrir això? Sí, senyor White. Podria ser el començament d'una sèrie d'articles, El sentit dels crims sense sentit, per Louise Lane. Entrevistes amb psicòlegs, sociòlegs, entrevistes amb els familiars de les Louise, no víctimes, es poden un sondeig de ventilar els draps l'entorn... bruts de la gent així com així. El Daily Planet és un diari amb una tradició... Oh, sí que em sap greu, ho sento. No l'he sacsejada expressament. No, esclar que no, Louis. Quins motius pot tenir per posar en ridícul un desconegut? Porti això. Sí, perdoni, senyor White. Olsen, en lloc de pagar-li $40 setmanals, l'hauria de denunciar per gandul. El senyor vol una tovallola. Va, vol que vés a buscar. I per mi un cafè sense sucre. Sí, patró. I no em diguis patró. Una ciutat dominada per la Sí, violència. senyor. Cada vegada són més senyor els White vol casos un cafè d'agressions sense als sucre drets i de la jo un té amb ciutadania. llimona. En un ambient de tensió. Luis, per què no presentes en Kent a tota la gent d'aquí fora? Ensenya-li els departaments. Avui s'estrena com a periodista d'aquest diari. Portarà la secció municipal. La secció... Però si aquesta és la meva. Luis, és possible que en Clark Kent et sembli un periodista vulgar, però escolta, a més de saber tractar el seu redactor en cap amb el respecte que es mereix, sap escriure amb un estil depurat i directe. I per si no en tens prou, és el mecanògraf més ràpid que he vist en 40 anys. Ja, el més ràpid, Tingui, es descuidava el meu article. Perdoni, senyor White. Li volia demanar si pot donar l'ordre que cada setmana enviïn la meitat del meu sou a aquesta adreça. El seu corredor de postes? El meu què? No em digui que és per la seva encantadora mare de cabells platejats. Els té platejats, sí. Miraré què hi puc fer. No sap com li agraeixo, senyor White. Dispensi. Bé. N'hi ha més com vostè a casa seva? No, ningú més. Ja, no m'estranya. Vingui, instal·lis en una d'aquestes taules. Aquí mateix? Sí, aquí mateix. Aquí té paper, un arxivador i... Perdoni.